Saba. Saba bien. La persona que és obligada a emigrar deixant la seva terra és com la fulla que cau de l'arbre, és el vent que guia el seu destí. Black and white together. És adaptació i evoluciona el medi. El medi és la societat plena de gent que són rius, enfrontats per la vida. La vida s'afronta amb ideologies, les quals justifiquen els mitjans dels actes, actes que impliquen vessaments de sang i assequen els rius, amants dels botxins de raons, guiats per la ment que jutja el que està bé o malament, la ment que jutja el que està bé o malament, la ment. I quin és el lloc pels indiferents? Són potser còmplices dels culpables i del vessament de sang innocent. Però qui és innocent? I qui és culpable i qui és culpable?